Bé, nosaltres farem una explicació de vot, que en el cas concret doncs, serà la primera i l'última que fem en relació a les mocions del regidor no adscrit, perquè nosaltres el principal compromís que tenim doncs, és amb el nostre programa, elaborat amb centenars i desenes de persones i amb els ciutadans que varen votar la nostra opció política per sobre de tot qualsevol altra consideració. 5.500 de persones que van votar la nostra opció. Per tant, en aquesta ocasió el que farem serà facilitar l'aprovació de l'esperat i reivindicat refugi d'animals, que nosaltres fa dues legislatures que portem reivindicant, i ho farem amb una abstenció. Ara bé, el sentit del nostre vot canviarà a partir d'aquest moment, però volem deixar, perquè consti en acte, doncs que aquesta és l'última ocasió que votem, no contràriament a una opció presentada pel regidor no adscrit. Perquè entenem que aquesta anomalia de la normativa i que nosaltres vam intentar pal·liar amb un codi ètic permet que persones a títol individual, sense programa, sense gent darrere, sense grups de treball, ni tan sols deliberació, pugui estar ocupant una cadira al ple municipal, sense representar ningú més que ell mateix, sense deixar que les ponderacions es puguin dur a terme amb normalitat a altres òrgans col·legiats i sense poder participar en les comissions de treball, ocupant cadira, entorpint i minvant les relacions i l'aritmètica democràtica que va manar de les eleccions del maig del 2015, obstaculitzant-nos molt els anhels de milers de persones per un interès personal i personalista. Així doncs, el nostre grup, i pel que queda, d'usurpació de la voluntat popular, que esperem que sigui poc, votarem en sentit contrari a totes les mocions presentades pel regidor no adscrit i tampoc les entrarem a debatre. Aquelles que tinguin a veure amb el nostre ideari, perquè suposem que n'hi haurà alguna, i amb què puguem combregar, ens comprometem a confeccionar mocions alternatives, perquè no pensem ni volem ser un col·laborador necessari d'una usurpació que entenem no és legítima i està interessada i ens usurpa el mandat popular que ens va ser encarregats.